Hola i benvinguts. En aquest vídeo parlarem de l'estructura, la temporització i la compleció en el curs de Competència Digital Docent B1 de la Fundació Universitària Martí l'Humà. Accedim com un alumne exemple dintre del campus i seleccionarem el nostre curs de B1, Competència Integradora. Com podem veure, tenim sempre disponible la guia del curs, per si tenim dubtes del seu funcionament, un foro de novetats i les àrees que s'aniran obrint segons avanci el curs. Si accedim a la primera àrea de treballs, que és el de compromís professional, podrem observar la seva estructura. L'estructura sempre serà la mateixa en totes les àrees. Podrem localitzar un foro per dubtes, aclariments o qualsevol cosa que sigui de posada en comú entre tots els participants. Una secció de continguts on el principal recurs utilitzat és el llibre, per tal de tenir els continguts a la disposició de tots els participants, una secció d'autoavaluació i una secció de tasques a realitzar. Com podeu veure, aquestes tasques a realitzar i aquesta autoavaluació dels participants tenen una restricció de que els participants han de completar la visualització de tots aquests recursos. En el menú de la dreta, tots els participants tindran a la seva disposició un calendari on es mostraran les tasques que estan per vèncer i un menú molt visual on podrem veure les tasques que estan pendents o de les que encara, per exemple, el qüestionari o la tasca, no hi tenim accés. Aquest procés es diu de compleció del curs. A mesura que un participant vagi completant, s'aniran marcant en el menú de la dreta i en aquest menú visual aquelles tasques que hagi anat completant i es posarà a la disposició la capacitat de fer el test i de realitzar les tasques o participar en el fòrum de les tasques. D'aquesta manera, qualsevol participació en qualsevol àrea pot saber el seu estat i el seu progrés en qualsevol moment. A continuació, veurem un exemple de que l'alumne 1 hagi realitzat tota aquesta completació. Com podem veure, en aquests moments, per poder fer la tasca de l'autoavaluació o la tasca empírica dels continguts d'aquesta àrea, ja només ens queda fer la completació de l'últim recurs. Anem a realitzar-ho per veure que d'aquesta manera podem tenir la completació disponible i, per tant, ja podrem fer el qüestionari i la tasca. Si despleguem el menú de la dreta, veurem que hem completat tot el progrés, i que només ens queden aquestes dues tasques per completar el 100% de l'àrea 1 de compromís professional del curs de competències professionals. Fixeu-vos que en el calendari, al quedar-se disponible la tasca, apareix la data de venciment que està planificada. D'aquesta manera, l'estructura serà estable durant tot el curs i sempre s'utilitzarà la compleció del curs per facilitar als participants del curs a fer el seguiment de la seva formació. Fins la propera.